Per segon any consecutiu, els alumnes de 5è de l'escola Ramón y Cajal han participat en el programa de foment de l'emprenedoria i el cooperativisme a les escoles de la Diputació de Tarragona. El director de l'escola, Robert Andrés, explica que la iniciativa ha permès reforçar la responsabilitat social de l'alumnat. Això ha permès que l'alumnat de 5è pugui crear 3 cooperatives en tot això que suposa, no? El fet d'impulsar, reforçar la responsabilitat social, el tema de la inclusió, el tema d'introduir-se també en el moviment cooperatiu, no? Que això facilita el tema empresarial com a base i en una gestió més democràtica i participativa de tot l'alumnat. El projecte compta amb el suport de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre. De fet, enguany els alumnes van poder exposar i vendre els seus productes a la Fira Àgora, la Fira d'Economia Social i Cooperativa que es va celebrar a Ulldecona. N'hi ha xapes en imants que són de la nostra cooperativa, de 5è A. També n'hi ha pots per a pasta, paveles i enceneros de barbacoa, sabons... I tot va haver de ser reutilitzat perquè així cuidaríem el planeta. Pues, a la nostra classe, 5è C, van fer pulseres de diferents tipus i després també van fer punts de llibres. El diputat delegat de gestió de persones i talent de la Diputació de Tarragona, Joan Castor Gonell, ha destacat que el programa contribueix a l'assoliment de les competències bàsiques entre alumnes. Pensem que, a més, el projecte també ajuda a l'assoliment de les competències bàsiques dels alumnes i, sobretot, a l'acostumar-se, perquè sempre penso que a vegades als grans ens costa i això ho treballem des de l'escola, va molt bé, a prendre decisions en comú. L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, afirma que el projecte a les escoles contribueix a traslladar els valors del cooperativisme al conjunt de la societat. És un projecte que al final el que pretén és traslladar no només als alumnes tots els valors relacionats en l'emprenedoria i també en el cooperativisme, sinó també després a través dels alumnes poder-ho traslladar a la societat. L'escola Ramón y Cajal és un dels 10 centres educatius de la demarcació que participen enguany en el programa.